Criteri Jove amb Marta del Olmo, a abc.radio Catalunya. Hola, molt bon vespre a tothom. Bé, després de dos programes monopolitzats per l'actualitat política catalana i espanyola, un pèl convulsa últimament, podríem seguir parlant-ne, però avui hem decidit canviar radicalment de tema. A Criteri Jove sabeu que us volem oferir continguts diversos i de qualitat, de manera que cada setmana portem seccions diferents. I avui us presentem una nova secció que anirà sobre el coaching. Coaching és una paraula procedent de l'anglès que, així sense més, molts més de nosaltres no acabem de saber el seu significat. Doncs avui ja tenim amb nosaltres dos professionals del tema que ens explicaran què significa i tot allò que ens pot aportar. Bé, recordeu simplement que podeu contactar amb el programa escrivint-nos a criterijove@abc.radio.com o a través de Facebook, facebook.com/criterijove i de Twitter, @criterijove. Així que, una altra cosa, us recordem que avui el programa dura 30 minuts degut a la programació especial de la Champions, però no sé si tindrem temps suficient per parlar amb els nostres convidats sobre el coaching o se'ns quedarà curt. Bé, comencem sense més. Criteri Jove amb Marta del Olmo, a abc.radio Catalunya. Doncs us presentem d'una banda el Manel Esteban. Buenas tardes. Hola, bona tarda. El Manel és coach relacional de Formanet, una empresa especialitzada en la formació comercial de venedors, equips de ventes i personal d'atenció al client. I ell és expert en comercialització i formació en ventes amb més de 15 anys d'experiència. També és assessor d'empreses en matèries de direcció i organització comercial. Inclús és conferenciant en matèria de ventes, motivació i programació neurolingüística. Ens explicaran què consisteix tot això. I d'altra banda tenim el Carles Amador. Bona tarda. Bona tarda. El Carles és directiu interí de Dorea. Dorea, que és una empresa que està formada per directius interins i coach executius que s'incorporen temporalment a les empreses per resoldre problemes com canvis en l'estratègia, en la informàtica, en finances, en formació, en recursos humans, etc. Cadascun d'ells és especialista en un o diversos punts. Bé, amb aquests dos grans professionals del coaching estrenem, com us he dit, una secció mensual i avui farem una primera aproximació a què és el coaching, perquè volem que us quedi clar perquè és una de les professions que més sonen actualment i molts de nosaltres no sabem ben bé què significa i com ho podem aplicar. Sense més dilacions, comencem a xerrar amb el Manel i el Carles sobre la que serà una secció molt interessant que segur que us ajudarà a tots vosaltres. I, per exemple, Manel, m'agradaria que ens expliquessis els objectius que us plantegeu en aquesta secció. Gràcies, Marta, per convidar-nos a estar aquí amb vosaltres i amb els teus oients. Nosaltres, Carles i jo, som professionals que ens dediquem sobretot al món de l'empresa, però en la direcció que porta la teva, el teu programa, ens agradaria molt adreçar-ho a aquells jovents que en un moment donat ara mateix busquen possibles solucions a la seva sortida professional, etc. Volem primer, en principi, definir què és el coach. El coach al final no deixa de ser un entrenador, una persona que entrena una altra. De fet, històricament el coach al principi va ser desenvolupat per John Baltimore en el 78 com a entrenador deportiu, o sigui, en tècniques de tennis, no? I això, bueno, el que es feia és un entrenament molt personal o molt definit de les carències o de les virtuts que tenia un jugador de tennis i les adaptava i s'hi adaptaven a les diferents maneres de treballar dintre d'un camp de tennis. Del camp del tennis, increïblement, es va desenvolupar a altres àrees també deportives, individuals, i d'allà va saltar, com quasi totes les coses, al món de l'empresa. En el món de l'empresa ens hem trobat pues, que el coach ha començat a tindre una sèrie de matisos importants. No? N'hi ha el coach que teòricament i en un inici va començar sent un concepte que anava dirigit i adreçat a l'entrenament de coach i persona entrenada, o sigui, una persona entrenava a una altra persona, ha passat a ser no solament això, sinó s'ha obert a un volum bastant més ampli, no? I ara s'aplica pues, equips de directius, equips comercials, equips organitzadors, etc, etc. I d'aquí pues, el Carles, que també té una gran experiència en l'aplicació del coach dintre de l'empresa o
de les tècniques per desenvolupar el màxim profit dintre d'organitzacions tant comercials com, com en empreses, ell us podrà afegir més, més detalls. Perquè quants tipus de coaching existeixen? I quins tipus de coaching? De fet, de tipus de coaching n'hi ha de molts tipus i bàsicament de molts àmbits diferents. La nostra especialitat és el que anomenem coaching executiu, que és el que va orientat a empresa. Hi ha coach de qualsevol tipus, a nivell personal, a nivell familiar. Coach, de fet, ve de la paraula anglesa entrenador. Senzillament és una mica més que un formador, és algú que no només està amb tu quan t'està formant, sinó que t'acompanya mentre ho executes per corregir-te, no? Sempre dic que d'alguna manera ningú s'imagina que en Pep Guardiola o en Tito Vilanova, no, el dia del partit no hi fos. Val? Aquesta seria la diferència entre un professor i un coach, no? El coach al final és una persona que a més evidentment de tindre experiència i tindre coneixements es pot posar al teu costat i té la capacitat comunicativa per fer-te veure els teus errors i corregir-te en directe per millorar immediatament el teu rendiment. Com un tutor. Com un tutor. Ja sé. Vosaltres per això us dediqueu al coaching empresarial. Sí, jo personalment me dedico sobretot a equips de venda, a venedors també individualment, però sobretot a equip de venda. Dintre d'un coach, en un equip de ventes, el que fem és estudiar de quina manera estan desenvolupant la seva feina, com l'aconsegueixen portar a terme, quines són les mancances, quines són les virtuts, i en funció d'això proposem. Nosaltres les funcions principals del coach doncs estan ben definides dintre d'un procés que està perfectament assumit dintre del concepte del coach, que és la medició de primer de què és el que està passant, que dintre d'un camp, què és el que està ocorrent, què està passant. En aquest concepte, una vegada el coach sap el que està passant dintre d'una empresa, proposa què és el que es pot fer, no? O què és el que es vol fer, i després què hi ha que fer i com se té que fer. I a més, una vegada s'aplica tot això, després es fan totes les tasques correctores. Fins que això, aquest tarannà o aquesta correcció comença a entrar-hi dintre de lo que és la feina de treball d'un equip, no? I això es corregeix les mancances que puguin tindre. En l'àmbit comercial, a la vista de com estan les coses, ara mateix és algo molt important, perquè les empreses estan dedicades a vendre de maneres bastant conceptuals a la forma antiga, o a la forma abans de tota la crisi que tenim a sobre, no? I aleshores ens trobem que la gent no en sap vendre. Realment estaven acostumats a prendre comandes, a visitar el client i aconseguir fàcilment la comanda, però ara ens trobem que realment els està costant moltíssim. Per això necessiten un entrenament que en molts casos arriba a ser hasta personal, no solament de l'equip, sinó moltes vegades tenim també que orientar a los propis directius que dirigeixen els equips de ventes. Em podríeu explicar a nivell pràctic, un cas pràctic sense donar noms d'empreses, ni que sigui perquè potser quedi una mica més clar, no?, per la gent que ens està escoltant. Un cas bastant típic aquests últims 2-3 anys, poder, és el cas d'una persona que està dirigint una empresa familiar des de fa molt de temps, que ha tingut certs canvis en el seu mercat i s'ha trobat d'estar guanyant molts diners, tampoc sense donar-li gaire importància en el fet d'estar guanyant molts diners, s'ha trobat que ha canviat les tornes, ha canviat el mercat i li comencen a baixar estrepitosament les ventes. Això és bastant típic en qualsevol sector, n'hi ha més que menys, però en qualsevol sector. Aquesta persona, amb els seus coneixements, amb la seva formació, amb la seva experiència, pren decisions i intenta corregir-ho. Típicament, arriba un moment en què ell mateix s'adona que necessita més ajuda, que necessita més ajuda i comença a buscar fora, i aquesta seria la figura del coach. Moltes vegades el coach no és ni més llest ni més guru que ningú. Senzillament, com que ve de fora, té una visió més fresca de la situació, és més capaç de fer el primer pas, que és analitzar la situació real, i detecta tant mancances organitzatives com pot ser, com també directives del mateix directiu. Per tant, aquesta persona, quan comença a buscar, tindrà clar que ell està buscant un entrenador, per tant s'ha de deixar aconsellar i haurà de fer cas, perquè si ell no fa cas i és el primer de posar pals a les rodes al procés, doncs acostuma a costar molt més
si no és que, com ens passa algunes vegades, senzillament hem de renunciar. Hem de renunciar perquè si no hi ha canvis, la nostra feina mai no se li traurà el rendiment que n'esperem. Aquest és un cas típic, una situació que queda enquistada a la situació d'una empresa i que es demana ajuda externa temporalment per desencallar-la i veure exactament cap on es pot tirar. Jo podria, Marta, posar-te un exemple clar i clarificador d'una empresa que recentment li hem fet un coach, que l'amo de l'empresa, el propietari de l'empresa, em parlava que era la tercera generació, o sigui, era una empresa que venia ja del seu avi, l'havia tingut el seu pare i després l'havia heredat ell, no? I a més era una empresa que mai en la seva vida havia tingut necessitat de vendre, mai. Per què? Perquè boca a boca funcionava, perquè ja feien un producte de qualitat, la qualitat aquesta era transmès dintre del seu àmbit d'acció i tothom coneixia aquella empresa, i ara es trobava en la necessitat de que no tenien que anar a buscar clients fora de l'àmbit estrictament on s'havien desenvolupat i no en sabien fer-ho. Pues aquí és on nosaltres intervenim. I quin tipus de consells o quines són les mancances que podeu trobar? Clarets generals, Principalment, Carles és més especialista, per exemple, en tot tipus de vinculacions administratives, organitzatives, productives i demés. Jo sóc especialista única i exclusivament en la comercial, però ens trobem en tots els àmbits, o sigui, tenim que tindre en compte que la mancança de facturació en una empresa deguda a una crisi o a una pèrdua de clients realment no solament ha de recaure al compensar-ho amb l'equip de ventes, amb la qual també entra molt la part de departament de compres, saber comprar millor, saber com trobar proveïdors més econòmics a qualitats similars, saber treure-li el màxim profit al personal que ja tens, no? Optimització de recursos, optimitzacions administratives, eines informàtiques que moltes empreses no les fan servir i que poden estalviar molts costos de treball, etc. etc. Nosaltres és aquí on ajudem a les empreses des de dintre. No? En el fons, totes les empreses estan contentes si aconsegueixen vendre més i augmentar volum. El que passa és que normalment s'entra dins d'un cercles viciosos en què no es pot invertir més en la part comercial, doncs perquè els diners se'ls endú a altres departaments. Val? Llavors, una mica la tasca d'en Manel és potenciar la part comercial i la meva tasca seria més aconseguir els recursos organitzant, optimitzant més bé altres departaments de l'empresa perquè es puguin dedicar a comerciar. Típicament, doncs, com ell comentava, no? La part informàtica és una que encara estem, en general, en aquest país, estem bastants anys d'endarreriment. Anys, no dic dies ni mesos, dic anys. No? Sembla, moltes vegades fa molta por cometre una inversió i busquem el rendiment a molt, molt curt, i això ja no a llarg, només a mig ja perjudica les empreses. Aquest tipus de reestructuracions passen també perquè, bueno, la nostra cultura són molt personalistes, veiem molt a la persona i sembla que ens sàpiga molt de greu fer segons quins canvis. Val? Evidentment això, vist des de fora fredament, has de pensar en la gent que es quedarà i no en la gent que pot arribar a perdre la feina, i has de triar amb el cap fred i has de ser objectiu, perquè tu no ets responsable només d'aquella persona, sinó ets responsable de tota una organització i d'aquí depenen moltes més persones. Què passa en els casos, bé, comentàveu abans, no? No deixa de ser paradoxal, lògicament a vosaltres us contracta, s'entén, el cap d'aquella empresa, el directiu. Què passa si aleshores vosaltres feu el vostre estudi, l'aconselleu i diu, pues no, i no accepta, no, tot allò que... Ens passa. Realment ens passa bastant. O sigui, nosaltres som l'ànec lleig en una empresa. O sigui, li anem a dir a un empresari el que fa malament. I a sobre us paga per això, imagina't. No, però és que el curiós del cas és que moltes vegades, per ser sincer amb una empresa, que nosaltres anteposem sempre la nostra professionalitat per sobre dels nostres interessos, no? I sabríem, nosaltres som experts i sabríem com allargar la nostra vida dintre d'una organització, no? Sí, ho podíem fer i ho sabríem fer, no? Però nosaltres a vegades som tan sincers amb les empreses que és mal rebuda la nostra informació. Realment, molta gent... És un criteri que
que existeix des de sempre. Les empreses sempre, hi ha dos tipus de persones dintre d'una organització. Aquella persona que té un potencial de coses noves, d'aportar coses noves, creatiu, amb idees, amb coneixements nous, no? I després la persona conservadora, aquella que s'adapta a les circumstàncies, etc. Si tu li dius a una empresa, a la gran majoria de les empreses, quin tipus de treballador vol, no? Et diran que el primer, et diran que vol aquell amb iniciativa, aquell que vol coses diferents, aquell que pot aportar coses, però al final el que contracten majoritàriament és el segon. És aquell que s'adapta a les circumstàncies, aquell que no mou res, aquell que s'adapta a l'organització, i per això nosaltres a vegades som, bueno, pues som los revolucionaris dintre de l'empresa. Però les empreses es necessiten precisament perquè tenen que trobar camins i circumstàncies noves, perquè per al camí que porten moltes d'elles difícilment tenen continuïtat o sortida al mercat. Nosaltres ens encarreguem doncs, precisament de ser objectius a l'hora de l'anàlisi. El que passa és que ser objectiu a l'hora de l'anàlisi no vol dir necessàriament que puguem ser absolutament transparents a l'hora de transmetre-ho, perquè com tu bé deies, hi ha vegades que la mateixa direcció suposa els canvis que proposes, tan senzillament com perquè a vegades estan involucrats en aquests canvis els propis directius. Això ja... Val? Sí, aquí n'hi diem, tocaos. Clar, s'ha d'explicar molt bé, s'ha de transmetre molt bé, aquesta també és una faceta que el coach ha de dominar, has de saber com dir les coses a cada un dels diferents perfils de professionals que pots trobar en una empresa. Hi ha gent que amb qui pot ser o qui et demanarà fins i tot que siguis molt més directe, hi ha gent que li has d'explicar molt més bé, i hi haurà gent en què senzillament fins que ell no decideixi que ho ha deduït per si sol, no s'ho acabarà de creure, val? Per moltes vegades que li repetim. Però bàsicament la nostra feina és aquesta inicialment. Quan trobem la solució, quan fem les propostes, que normalment no són tancades, sinó que demanen de l'aportació també, evidentment, de l'equip directiu de l'empresa, moltes vegades ens trobem aquest tipus de reticències, no? De resistències al canvi, absolutament normals. No? Em faria sospitar molt una empresa en què no hi hagués cap resistència al canvi, sospitaria que alguna cosa passa. No es pagarà. Però aquest, normalment la resistència ve per aquí, o per més de la part emocional del cervell, no, que de la part racional. Per tant, no deixeu de ser també una mica psicòlegs, no? La veritat és que moltes vegades ens trobem. Mireu, és com si alguna persona ha vist aquest programa que donen a la televisió d'un senyor que educa gossos, un senyor mexicà, César Millán, si l'heu vist, moltes vegades us doneu compte que no és el gos el que necessita la formació. El que necessiten és l'amo del gos, no? Doncs això ens passa moltes vegades. Moltes vegades el que mateix ens contracta a nosaltres té a la millor un bon equip, té bona gent i té un potencial increïble. I és les seves pròpies limitacions. O no, o simplement que no sap fer les coses d'una altra manera, la que realment li està limitant el seu creixement, el seu desenvolupament com a empresa. Jo sempre dic que les empreses, sobretot quan parlem d'emprenedors i d'empreses noves, no les funden mai directius d'empresa. Les funden o bons tècnics o bons comercials. És a dir, algú que coneix molt bé un producte o una tecnologia i que desenvolupa a partir d'aquí una empresa, o algú que té una capacitat comercial que li permet arribar al mercat. Però no són necessàriament bons gestors d'empresa. A mesura que l'empresa va creixent, tard o d'hora, la immensa majoria acabarà necessitant ajuda externa. Ara que parlaves d'aquest programa de l'entrenador de Pere Ros, volia comentar-vos precisament que en un canal de televisió ara comença un programa d'un que a més és torero, que se'n va a Argentina amb famílies que tenen conflictes familiars interns, el fill que no es porta bé amb els pares o que l'insulta, i ell, que és torero, li han ensenyat a fer de coach i si lo lleva a Argentina pues a resoldre els seus problemes. Aleshores, què en penseu de tot això? És a dir, ara s'està com posant molt de moda el tema dels coach i trobes coach a tot arreu, sí. I suposo que us està perjudicant una mica la fama de la professió. No necessàriament, la veritat és que no necessàriament, simplement el coach aplicat a la paraula és un entrenador, no? I com a entrenador, si no lo posem a passar abans de que existessi el coach, realment existien entrenadors a tot arreu i de totes les rames i de totes les naturaleses. El que passa
que en aquests programes de televisió, per exemple, li donen donar-li la volta a les coses, no? I busquen los extrems que potencien l'audiència, no? I aleshores per això junten un torero amb una situació com aquesta. Va semblar. Però no, al contrari. Nosaltres en aquest aspecte, bueno, si ens anem als anys 30 o anys 40, pues no existien els psicòlegs i en aquest país existien els mossens. La gent anava a confessar-se, no? I les seves frustracions les en el confessionari les deixava anar, no? Pues aquí ens passa exactament el mateix, no? Aquí ens passa exactament el mateix, que ens trobem gent que després van vindre els psicòlegs i després han arribat els coach, no? La psicologia està molt bé, però la nostra part de psicologia és molt, molt, molt extensa i molt àmplia i sobretot molt productiva, que sempre l'apliquem, la psicologia nosaltres l'apliquem sempre en l'àmbit de l'empresa, se té que aplicar a la rentabilitat de l'empresa, no en un altre àmbit, no és en l'àmbit de corregir mentalitats, ni no, nosaltres som coach que focalitzem els nostres esforços, no, a la rentabilitat de l'empresa i la continuïtat de l'empresa. Això garantitza puestos de treball i garantitza la continuïtat de l'empresa. Per nosaltres és del tot vital, no? Per la qual sí que és veritat que coach, la paraula en si, no realment la feina, però la paraula en si sí que s'està fent servir una mica massa, no? I l'estem una mica cremant, no? O devaluant, sí. No? Us vaig passar uns links per preparar el programa, doncs, de coach de cuina, he vist avui també coach amb una agència d'aquestes, de l'antiga agència matrimonial, doncs ara ja no és agència matrimonial, ara és coach amorós. Exacte. Sí que la gent està, bueno, és una paraula que sona i que a la gent li fa gràcia. Realment té un sentit molt ampli i es pot fer servir en quasi bé tots els aspectes de la vida. I sí que la gent l'està fent servir molt, però jo no, de cap manera diria que això ens estigui perjudicant, en absolut. La gent necessàriament, quan té una problemàtica i són incapaços de sortir per si mateixos, necessiten l'ajuda d'un altre. No? En aquest cas, doncs, quan va focalitzat el món de l'empresa, es necessita nosaltres com a experts, i en el cas de les persones individuals, doncs, necessiten potser un psicòleg o una persona, o inclús una amistat, un amic. Clar, per... la teva mare. Sí, exactament, això mateix. Algú, no? Que ho vegi des de fora. No? Exactament, algú que ho vegi des de fora i el que explicar-li els problemes. No? Al final, la feina del coach, a veure, nosaltres en l'àmbit que nosaltres dominem, és un àmbit bastant tècnic, no? Nosaltres no donem solucions arbitràries, no? Nosaltres les donem analítiques, no? Però en l'àmbit personal ens estem trobant que hi ha molts coach que pràcticament l'únic que fan és acompanyar a la persona en un procés de decisió, de maduració, no? I ja està, i res més, no? I l'únic que fan és escoltar pràcticament, no? I si fas això d'aquesta manera, si ho fas... No, nosaltres quan proposem una empresa la proposem sempre des d'un punt de vista que ho hem vist, ho hem aplicat, sabent que funciona, no? I que pot funcionar en una empresa. Con lo qual, aquell canvi que proposem a una empresa, tenim unes garanties bastant extenses o bastant grans de que sigui interessant per a l'empresa. Volia parlar bé una mica de la situació actual, de la crisi que està ben tillada des de fa 4 o 5 anys, relacionat amb el que deies, no? Doncs negocis que abans no els hi feia falta implicar-se o fer gairebé res per vendre, i ara es troben que els hi costa molt. Per tant, jo tot això ho relaciono, o m'agradaria que em parlés una mica de la frustració de la gent, de la falta de motivació, de com la gent veu les coses negres, no, en aquests temps. Jo puntualitzaré primer una cosa. Crisi vol dir canvi brusc, la crisi va ser el 2008. Des del 2008 no podem parlar tècnicament, no, de fet no ho fem, no parlem tècnicament de crisi, sinó en tot cas de recessió. Val? És a dir, no s'està creixent, vam passar de créixer molt a parar de créixer. La crisi és això. La situació que tenim ara és una situació que està una mica per quedar-se. Això no canviarà radicalment d'un dia per l'altre. Què passa? Que com que en aquest país vam encadenar un cert nombre de bombolles diferents, el.com, no? Sí. La grilla, tots els sí. Vam anar encadenant. El petroli... Ens hem trobat, i jo sempre poso un exemple, no? d'un cas d'una persona amb 18 anys, a l'any que ara en té 24, o sigui fa 6 anys, estem parlant de l'any 2006, podia triar continuar formant-se o podia anar a treballar a 2.000 euros al mes a qualsevol lloc. Era molt difícil, i ho entenc, jo tinc fills també i entenc que devia ser molt difícil pels pares d'aquell noi convèncer-lo que es dediqués
4 o 5 anys més a formar-se sense guanyar ni un duro, és més, posant-ne de la seva butxaca amb tant o més esforç que treballant, què ens ha passat? Doncs que l'any 2012 aquesta persona s'ha reduït el personal, i parlo concretament de clients nostres, que hem hagut de reduir, i s'ha quedat al carrer una persona sense estudis, i que els seus 6 anys que hauria d'haver estat formant-se, ara en té 24, i haurà de reprendre. Què passarà? Home, espero que res, i de tot se n'aprèn, no? I aquesta persona senzillament ha de començar de zero, s'ha de formar, ha de tindre clar quina és la seva carrera professional, què vol dedicar-se amb ell. Jo sempre recomano que es triï una feina que realment t'agradi molt. Diuen que si ets capaç d'identificar la feina que més t'agrada, mai més hauràs de treballar, no? Perquè aniràs de gust cada dia. Doncs això és el que jo normalment recomano. Ho recomano tant a la gent que n'està buscant, com quan fem recol·locacions amb empreses que necessitem recol·locar gent, sempre els hi recomano i els ajudo a buscar feina, sobretot que amb ells els hi vagi bé. Però no deu ser fàcil, no?, trobar allò que realment t'agrada. I més si has de reorientar o fer un canvi radical en la teva professió. A veure, el que tenim que pensar, crec jo, que dintre d'aquesta crisi, com bé diu el Carles, que està aquí per quedar-se amb nosaltres, el que tenim que pensar és que els nois que ara mateix no tenen una solució, la poden trobar, però no la trobaran en el món de l'empresa. Teniu en compte això. O sigui, qualsevol ara mateix que tingui o vulgui entrar en el mercat laboral, li costarà moltíssim, moltíssim fer-ho. Con lo qual, el que es té que potenciar, per això estem nosaltres aquí, per això creiem que us podem ajudar, o podem ajudar des d'aquest programa, és precisament a trobar idees, a ser capaços de trobar orientacions diferents, no?, per desenvolupar la nostra tasca professional. Doncs se'ns ha acabat el temps perquè arriba el futbol, així que seguirem amb el Carles i el Manel d'aquí 15 dies, i a tots vosaltres, si teniu ja algun dubte, ens podeu escriure a criterijove@abc.radio.com o a través de Facebook o Twitter, i ells estaran encantats de resoldre els vostres dubtes. Fins la setmana que ve.